Cuando estaba preparando el tema, vais a pensar que la primera vegada que vais a ser consciente de la repercusión y la capacidad altaveu que té esta tribuna va a ser cuando precisamente parlarem de este tema aquí y on de alguna manera vaig dir que haya sigut assetjada en la meva etapa escolar. No se pueden hacer una idea de la cantidad de Facebooks, de Twitters, de correos que me van a plegar en aquel momento y que a día de hoy me continúan plegando contándome historias muy complicadas y muy duras. Y fue muy curioso porque al mateix temps que va a pasar todo eso, ni a se pregunta por qué. ¿Por qué me asechaban? Y la pregunta era, ¿qué eras? ¿Gordita? ¿Eras la empollona? ¿Eras bajita? Claro, la cuestión es que un chiquet gordito no las echen porque es gordito y una chiqueta que es árabe no las echen porque es árabe y un chiquet que es gay no las echen porque es gay. La tara no la té la víctima, la tara la té la sociedad. Per cert, donat això, sí que m'agradaria dir algo que me vais negar a contestar en aquells moments en les diverses entrevistes que se van donar. Jo era molt contestona i a més tenia el moño rui, tenia el moño molt rui i deu ser que això no estava del tot bé. Vivim en una societat on hem de ser perfectes segons es marca la societat de consum. I a més hem de ser els millors i hem de ser els millors siga com siga i a costa de qui siga, i machaques o te machaquen. I tenim poques dades sobre l'assetjament escolar i moltes reticències a saber més sobre l'assetjament escolar. I jo crec que això és perquè si ens donem compte i tenim aquestes dades, ens adonarem que cada dia enviem a xiquets i xiquetes a un infern. I els enviem a un infern en un marc escolar. I això és assumir un error dels adults. És assumir que nosaltres ho estem fent malament. Perquè vivim en una societat que és adultcentrista i els importants som nosaltres, els adults, i no els xiquets i xiquetes, perquè d'alguna manera també moltes vegades juguem a amagar-los en aquesta societat. Els aparquem en les escoles, en les activitats extraescolars i volem que donin els menys problemes possibles. I es fem incapaços de decidir, es fem incapaços de pensar, es fem incapaços de poder participar de la societat. I moltes vegades, vos ho puc assegurar després d'haver treballat en joves i en xiquets, que tenen molta més lucidesa que molts adults. Vivim últimament, com estava dient, d'alguna manera una certa eclosió de visibilitat sobre l'assetjament escolar, inclús es fan sèries d'èxit, com és una que per cert, si tenen ocasió, la podem veure, se diu 13 raons per què, està en Netflix i la podem veure directament. Tracta sobre una xica que relata 13 raons per les quals decidís llevar-se la vida. I era una xica assetjada en l'institut. Jo avui vaig intentar fer el meu 13 raons perquè dir que sí a la comissió d'estudi. Miren, hem de realitzar estudis sobre la realitat de les aules, ja que l'últim se feu des del Ministeri en el 2010. Hem de pressionar la posada en marxa de l'Observatori Estatal sobre l'assetjament, que porta sense reunir-se des de 2011. Hem de donar ferramentes de detecció al personal docent i al personal no docent. Això és molt important. La majoria de l'assetjament no se dona directament dins de l'aula. Hem de donar suport a les famílies, facilitar la denúncia a les víctimes, saber per què un xiquet o una xiqueta es converteix en acosador o en acosadora, observar els models que ja funcionen com és el mètode Kiva, apostar per la innovació pedagògica, educar en la corresponsabilitat cívica, estimar la diversitat funcional, ètnica, cultural o sexual, protegir a les víctimes i garantir el dret a una infància feliç. Mira, n'he donat 12 solucions a les 13, al 13 de les raons per les quals la protagonista de la sèrie diu que es lleva la vida. La 13 crec que està en les nostres mans i està en el poder d'esta santa casa. És poder fer una llei valenciana contra l'assetjament escolar. Perquè ni la Hanna de la ficció, ni Carla, ni Joaquín, ni Diego es mereixen el patiment que van passar ells i les seues famílies. I no s'ho mereixen els xiquets que ara ja estaran a punt d'eixir de classe i han passat tot el dia esperant que passi ràpid l'hora i que han aguantat la respiració quan el seu assetjador passava per el seu costat. Així que jo sols es puc dir que fem molta política, no diré això de que hem de despolititzar, mai.
fem política de la bona, fem la millor política que sabem fer els que estem aquí, perquè els més dèbils es necessiten en esta ocasió i, com diu el Langui, se busquen valientes. Moltes gràcies, senyora diputada.